Bon dia. Nines segrestades. Ahir matí a les 7:30 van segrestar 3 nines que es dirigien cap a l'institut. Se sospecha de 2 homes dels cabells marrons. Un d'ells d'un tatuatge a la mà. El van escapar amb un peusot negre. Ell fa una recerca per tot de l'illa de Mallorca, però on més policies i bombers hi ha és per Calvià i Cap de Pere. Si sospecheu de qualcú que pugui ser o és algo, crideu al 061. Esperam tenir un bon desenllaç. Incendi a la Pobla. Avui matí a la Pobla, a l'hora de l'hora baixa, i al carrer Gran número 9 hi ha hagut un incendi. Els veïnats han sortit a veure què passava. Tot d'una que les dones s'han enterat ha cridat els bombers. La dona ha dit que havia deixat l'olla preparada per fer el dinar i havia anat a comprar al supermercat. Tot d'una que s'ha enterat ha cridat els bombers. I s'ha cremat tot i no s'ha salvat res. Un huracà s'ha format a Sassari, Sardenya. Un home de 43 anys que vivia a Sassari va avisar els bombers quan va començar a notar unes fortes corrents d'aire. Dia 4 d'abril del 2016, a les 4 és quan va començar a produir-se les corrents. I a les 5:30 ja es podia veure l'huracà perfectament. I va haver més destrossa al sud de Sardenya, en el centre hi va haver manco i en el nord no hi va haver gens, perquè com que l'huracà no hi va arribar. Hi va haver 50 ferits, ferides no gaire greus, 10 morts i 2 amb ferides greus. Avui en dia encara hi ha moltes famílies que han d'acudir a psicòlegs. L'adopció d'un tigre. Una família de Mallorca ha adoptat una cria de tigre. El dissabte passat, una família va anar de viatge a Àfrica i mentre eren d'excursió a la sabana van trobar una cria de tigre que pareixia perduda. La van recollir i van dur-la a un refugi d'animals. Quan van veure que tot estava bé, van demanar a la família per adoptar-la. La família es van posar molt contents i sense pensar-s'ho 2 vegades van dir que sí. I ara hi ha una cria de tigre a Mallorca.